Sí, per desgràcia, canta i redola pels cafès de Barcelona. Oh. En Ximo no l'ha coneguda, per allà. No, Violeta, no hi ha cap mallorquí que no la conegui. Canta a Sedent Concert. A Sedent Concert? Mm-hmm. I això què és? Amb aquest nan, només pot ser un tugúria. Ho vols? Ja t'ho dic jo, una qualsevol. I lo que es más de temer no es la crítica del hombre, no. No es la crítica del hombre, no, no, no. Sino la de la mujer. I com és, com és? Plantosa, molt plantosa. Just el retrato de dona Antúlia quan era jove. Ah, no, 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 no és ben bé neboda propi, sinó neboda segona. Sa mare era cosina de dona Antúlia. Per part de mare, dona Antúlia no era de tan bona família com en Montcada. Déu meu, no. Eren catalineros. Bona gent sí, però quasi menestrals. I a l'època de Maria Antònia, que no li agrada gens parlar d'això. I per Barcelona, la dona d'aristòcrata. A mi me fa molt de cas. Hola, cosina. Hola. I te deixes tractar de cosí. Clar. I no és bo que t'hi tractes. Quan no li dic que sí. Te quedes a dinar? Digue'm que sí, digue'm que sí. Te trobo aquells sorbetes que t'agraden tant. Dins aquelles copes, color de rosa i color de cel. Ah, la Violeta és fantàstica.